pel que fa a la igualtat, ja parlarem, ja li estès en la comissió. Vostès, amb totes les seues esmenes de conciliació, no adrecen ni una on toca, ni una, sinó que van totes adreçades a la Direcció General d'Igualtat en la Diversitat. I ja li digueren que no era això, que la diversitat en la igualtat són altres mesures, que el que vostès volien ja s'arroplega en la Direcció General de l'Institut de les Dones i la Igualtat, a la que vostès han intronat completament. Mal cacau que porten, que les seues esmenes, la 175, la 176, la 177, la 180, no continue, van recollides en la fitxa FP4 de la Direcció General de l'Institut de les Dones i Igualtat, però vostès, cabuts, en què vagin a diversitat en la igualtat. I això serà o bé perquè no s'enteren ni tampoc escolten, o bé perquè no volen saber-ne res de la igualtat en la diversitat. De veres, una pregunta. A vostè, qui els assessora en matèria d'igualtat? L'alcalde d'Alcorcón? I sa persona els assessora? No hi ha qui els entenga. Ara es parla poc i se fa més. Abans vostès parlaven molt i no feien res. Es van pujar al iate i el que vinga darrere que tanque la porta. Sí, senyoria, vostès es van pujar a un iate. A un iate que es tenien acostumats a l'Ajuntament. El iate pagaré amb cromos del coyote, senyories. D'això ja n'han tingut prou, afortunadament. Moltes gràcies i molt bones festes. Moltes gràcies.